Els Mossos d'Esquadra de Berga han detingut un veí de Gironella, Jordi N., i de 46 anys, com a presumpte autor d'un delicte d'exhibicionisme i d'abús de menors. El detingut és un home de 40 anys que, segons publica el Regió 7, havia estat bomber al Parc de Berga. La unitat d'investigació de la comissaria l'acusa d'abusos sexuals a almenys 6 menors d'entre 12 i 15 anys. No està clar si hi va haver contacte físic ni tampoc els va conèixer a internet. El que feia era, suposadament, masturbar-se davant dels adolescents. Les famílies dels menors van decidir denunciar-ho després de conèixer un altre cas a la comarca, la detenció d'un veí de Guardiola de Berguedà, que amb falsos perfils de Facebook de Mireia Belmonte o Marc Márquez i 8 identitats més, va contactar amb 600 potencials víctimes. Els Mossos van fer xerrades de conscienciació i arran d'aquell cas ha aparegut ara aquest. La policia detecta cada setmana algun pedòfil a Catalunya. El detingut fa uns mesos que està apartat del cos de bombers degut a un expedient disciplinari que no té res a veure amb la causa per la qual se l'imputa actualment.